En vez de tancar-lo, anem a ampliar-lo. En vez de tancar-lo, anem a donar més serveis als ciutadans. En vez de tancar-lo, anem a apostar fermament per una forma d'atendre diferent a la gent, d'una perspectiva molt més àmplia, molt més multidisciplinar, que evitem que la gent que té fragilitat, que és major, que està a casa tota sola, doncs hagi d'estar així i que hagi d'empitjorar sense aquesta atenció. I, per tant, duim-los aquí de dia, anem a fer-los tractaments integrals, anem a aconseguir aquella persona major, anem a pensar que cada un de nosaltres en la nostra predia o la nostra predina, anem a aconseguir aquella persona major, d'estar tot sol a casa seva i empitjorant, pugui venir aquí i pugui millorar, i que el vegem que va millorant, i va millorant gràcies a les tècniques i a els serveis que se poden donar des d'aquí. Per tant, el plantejament és absolutament diferent. En vez de pensar en números, anem a pensar en persones. En vez de pensar en com quadrar millor un pressupost, anem a pensar en com la gent d'aquesta terra pot viure millor. No? Aquesta és la gran diferència.